Hola, ah, què tal? Molt bona tarda. L'Ajuntament aprova el pressupost per al 2014 amb els vots a favor de Socialistes i Iniciativa, però amb els vots en contra de CiU i el PP. Són 166,6 milions d'euros i uns comptes consolidats de 196,4 milions. Us ho expliquem de seguida. Abans, altres temes d'aquest divendres 24 de gener. Detecten certa recuperació comercial malgrat un empitjorament dels ànims a l'hora de gastar. Són dades de l'enquesta de l'Escodi feta al sector comercial els dies posteriors a l'inici de les rebaixes. Diumenge Terrassa acull la mitja marató, un dels esdeveniments esportius més importants de la ciutat. Més de 3.500 corredors disputaran tant la prova de 21 km com la cursa Santi Centelles. La mascarada debuta com a organitzadora del Carnestoltes en substitució de la Societat de l'Embut. Aquest dijous l'entitat ha donat a conèixer el cartell guanyador d'aquesta edició. Aquest dijous al vespre, l'Ajuntament ha acollit el ple extraordinari per aprovar el primer tràmit del pressupost per aquest any. L'equip de govern ha defensat els números elegant que són els millors per ajudar els ciutadans i dinamitzar l'economia. En canvi, l'oposició ha votat en contra, especialment pel que fa als comptes de les societats municipals. L'ajuntament ha aprovat inicialment el pressupost general de l'ajuntament per al 2014. Es tracta de 166,6 milions d'euros i uns comptes consolidats de 196,4 milions. En un ple extraordinari celebrat aquest dijous s'ha aprovat el projecte de comptes presentat per l'equip de govern amb els vots en contra dels dos grups de l'oposició, Convergència i Unió i Partit Popular. El Partit dels Socialistes i Iniciativa per Catalunya Verge, que governa l'Ajuntament, han rebutjat les 20 esmenes presentades pels nacionalistes i les 37 dels populars. Tot plegat en un debat que ha servit per reformar les prioritats ideològiques de govern i oposició. El pressupost per aquest any té els serveis a les persones, la dinamització econòmica i el manteniment de la ciutat com a eixos estratègics. Aquest és un pressupost orientat a redistribuir els recursos disponibles per a tres grans prioritats. Afavorir a les persones, preservar el benestar i la justícia social. Volem mantenir els serveis que prestem, assegurant-ne l'oferta i la qualitat i reforçar aquells que considerem baxis en moments com l'actual. Educació, serveis socials, habitatge social, en són alguns exemples. Lluitar contra l'atur i estimular la promoció i la reactivació de l'activitat econòmica. I un tercer objectiu de manteniment i conservació de la ciutat. Incrementa aquesta despesa social, incrementa la inversió social, enforteix les polítiques d'ocupació i de promoció econòmica. I sobretot amb aspectes de, de serveis, de manteniment, de millora d'aquestes petites, micro, a vegades no tan micro, actuacions. És un pressupost que jo crec que intenta sortir del dogmatisme eh, liberal, amb el qual ens han marcat i ens han eh, neoliberal, amb el qual ens han marcat i ens han eh, situat tant el pressupost de l'Estat com el pressupost de la Generalitat. L'oposició ha presentat esmenes de la totalitat en les partides destinades a les societats municipals. Convergència i Unió i Partit Popular consideren que es destinen molts recursos a l'estructura de l'Ajuntament i que es podrien gestionar millor, sobretot en societats com la d'habitatge o el parc audiovisual. És un pressupost que entenem que no planteja, un cop més, les reformes necessàries que en aquest cas necessita, doncs, aquesta ciutat. Ens doncs tornem una vegada més amb l'obligació de tornar a portar cada vegada més subvencions a l'estructura societària, tant a l'explotació com subvencions al capital. Al llarg del mandat nosaltres hem anat oferint determinades solucions, tant en gestió municipal com en l'àmbit societari, i ens tornem a trobar doncs, amb un pressupost on ens presenten o ens plantegen les preteses solucions davant dels mateixos problemes. Que és inassumible en aquests moments doncs, mantenir l'estructura societària municipal de nou empreses que, que hi ha a, a la ciutat, com l'estructura política, que he fet referència, tècnico-política i tot l'organigrama tècnico-polític, que per nosaltres és sobredimensionat. És un pressupost on es materialitza el pla de mandat, que és el seu pla de mandat, i nosaltres vam votar en contra. És un pressupost on es materialitza també l'increment de, dels tributs municipals, que nosaltres vam votar en contra. És un pressupost eh, amb actuacions que que venen ja endegades de mandats anteriors i que nosaltres tampoc eh, compartim. Les esmenes de Convergència i Unió volien millorar el que els nacionalistes consideren un mal funcionament de l'estructura municipal, mentre que les del Partit Popular posaven l'accent en alguns serveis, tal i com han proposat en anteriors plens a través de les mocions, l'equip de govern ha estès la mà a introduir algunes propostes coincidents amb les seves prioritats, però n'ha rebutjat d'altres de programàtiques o ideològiques de cada partit. Malgrat el bon negatiu de l'oposició al projecte de pressupostos per aquest any i els posicionaments divergents, tots els grups han celebrat la col·laboració i el to que s'ha celebrat al debat. La setmana que ve s'enderrocarà el primer bloc de l'esponjament de Can Anglada. La majoria dels propietaris han canviat el seu pis vell per un altre a Torre Sana. Si l'habitatge nou és més gran, s'ha utilitzat la figura de la copropietat. Els metres de més segueixen sent de l'Ajuntament. La setmana que ve comença l'esponjament de Can Anglada. S'enderrocarà el bloc 9, el 255 bis del carrer Sant Damià. En aquests moments, els 24 habitatges, la totalitat de l'edifici ja és propietat de l'Ajuntament i només falta reallotjar uns llogaters. L'empresa Construcciones y Desmonte Rivera Navarra s'ha adjudicat les feines, rebaixant el pressupost en un 30% i escurçant els terminis. Així, finalment, l'enterroc costarà a les arques municipals 80.000 euros i durarà un mes i mig. La majoria dels propietaris de l'immoble han canviat el seu pis vell, taxat d'entre 37.000 i 45.000 euros, per un altre de la Societat Municipal d'Habitatge, al barri de Torressana. Si la superfície del nou habitatge és superior, s'ha utilitzat la figura de la copropietat. Els metres de més segueixen sent titularitat de l'Ajuntament, i ells tenen, poden utilitzar-los. A la llarga, evidentment, doncs, que ja no cau propietat, si ells s'ho volguessin vendre, doncs, el que haurien de fer és comprar la part, evidentment, doncs, que en aquests moments es queda l'Ajuntament. És un mecanisme que la llei preveu que s'havia utilitzat molt poc fins ara i que hem experimentat doncs, amb l'Incasol. L'hem estat treballant tant amb l'Incasol com amb l'Ajuntament, jurídicament i tècnicament, i penso que doncs, també és una de les innovacions que hem fet amb aquest projecte, que segurament s'exportarà en altres barris d'altres ciutats que l'Incasol està treballant també en temes de, de projecció urbanística, d'esponjaments i de, de reallotjaments de famílies. D'altres propietaris han optat pel mercat privat o pel lloguer. De moment, la primera fase de l'esponjament de Can Anglada compleix el calendari previst. El segon bloc de pisos s'enderrocarà al setembre-octubre i el tercer a mitjans de 2015. La feina feta i l'experiència adquirida amb les expropiacions de la primera finca facilitarà, diu la Bòria, al treball que resta, el pressupost és de 6 milions d'euros, repartits al 50% entre l'Ajuntament i la Generalitat. La Bòria remarca la bona sintonia entre les dues administracions per respondre als reptes del complex projecte de la conjuntura econòmica i de les circumstàncies personals dels veïns. La Rambla de Gara patirà alguns canvis en la mobilitat, una mesura acordada per ajuntament, comerciants i concessionàries d'aparcament. Al febrer, els cotxes podran circular per un tram del vial per facilitar el seu accés als pàrquings de la zona. Ajuntament, comerciants i concessionàries dels pàrquings han acordat canvis de mobilitat a la Rambla. A partir de febrer, els vehicles privats podran circular per aquesta via entre la rotonda del Durer i el portal de Sant Roc. En aquest punt, els cotxes podran girar a la dreta o a l'esquerra. En el primer cas, cap al portal de Sant Roc i seguir pel carrer del Vall i accedir així als pàrquings de la zona de Vianants. Un dels dos carrils del portal de Sant Roc, abans d'arribar al carrer Major, haurà de canviar de sentit per permetre el gir des de la Rambla. També estarà permès el gir a l'esquerra, a l'alçada del carrer Gutenberg, per fer un canvi de sentit i tornar a la Rambla o dirigir-se a Can Aurell. La regidora de mobilitat Carme Labòria, assegura que el canvi manté la filosofia d'artèria cívica en la que s'ha convertit la Rambla, però també facilita l'accés als vuit aparcaments del centre. Prioritzant, penso jo, i reclamant doncs, que la gent ha d'anar doncs, caminant o amb transport públic o intentar doncs, fer servir el mínim possible el vehicle privat en el centre, però aquella gent que hi va fer compres o que hi va fer gestions o que hi ha d'anar-hi, doncs pugui tenir una facilitat més, més àgil, més fàcil d'accedir als aparcaments. Es descarta que els cotxes arribin fins al carrer Goleta perquè confondria els conductors, sobretot els de fora de Terrassa. Per això, l'Ajuntament millorarà la senyalització de la zona per minimitzar les infraccions. Es pintarà una àmplia franja de color vermell a la calçada o es canviarà el color del paviment just al punt on els cotxes privats ja no podran continuar circulant. Sembla que el sector comercial comença a recuperar-se, això malgrat que els compradors encara són força reticents a gastar. Això ho apunta una enquesta feta per l'Escola Superior de Comerç i Distribució, l'ESCODI. El comerç inicia la seva recuperació malgrat que es percep un empitjorament respecte a l'any passat dels ànims dels compradors a l'hora de gastar. Així s'extreu d'una enquesta de l'Escola Superior de Comerç i Distribució, a l'ESCODI, fet al sector comercial els dies posteriors a l'inici de la campanya de rebaixes. L'enquesta, feta a prop de 500 comerços i a uns 2.000 treballadors, també recull dades sobre l'evolució de les vendes, als marges o els beneficis per determinar la salut del comerç a Catalunya. Tots aquests paràmetres permet a l'Escodi concloure que aproximadament entre un 10 i un 15% del comerç català gaudeix de bona salut, ja que durant el 2013 han pogut augmentar els marges comercials i els beneficis junt amb les vendes que entre un 30 i un 50% del comerç es troba en recuperació, lluitant per mantenir les vendes i els marges, tot i que han perdut beneficis. I un percentatge similar entre un 30 i un 50% es troben en un estat de salut delicat perquè li han caigut les vendes i va perdent marge comercial. Tenint en compte les respostes sobre la campanya de Nadal i les incipients rebaixes, l'enquesta diu que hi ha una tendència a la millora respecte a les anteriors campanyes i que el comerç en general es considera en fase de recuperació. L'Escola de Comerç creu positives aquestes dades en comparació a l'anterior enquesta que es va fer sobre la pujada de l'IVA en el sector, ja que el 75% dels encastats van dir que les vendes del 2012 havien disminuït respecte a l'any anterior i ara aquest percentatge arriba només al 35%. Per sectors, la composició de la mostra ha estat majoritàriament en la roba, el calçat i els complements al vestir, en un 31%, l'alimentació en un 19% i un 10% en bellesa i salut. Una quarantena de membres dels col·lectius dels Aioflautes de Sabadell i de Terrassa han ocupat la seu del Consell Comarcal del Vallès Occidental a l'inici del ple d'aquest dijous. Abans de dirigir-se cap a la seu del Consell Comarcal, els Aioflautes s'han trobat a la plaça dels Països Catalans. En el moment en què la presidenta donava per iniciat el ple, els integrants dels Aioflautes han estès unes pancartes i han dit que marxarien pacíficament de les sales si presidència acceptava que poguessin llegir un manifest. Finalment s'ha suspès la sessió plenària i els lleuflautes han pogut llegir el manifest, el qual contenia crítiques contra els polítics, el sistema financer i les grans empreses. Aquest dissabte 25 de gener es farà una batuda de caça de Port senglar en un sector del parc agroforestal, concretament a les finques de Camp Bogunyà i Can Carbonill. L'àmbit de la batuda limita a l'est amb el terme municipal de Matadepera, de Can Candi, al nord amb el camí de la font del Troncó, a l'oest amb el torrent mitjà de Can Amat, sota el camí de Can Bogunyà, i al sud amb els camps de conreu de les finques esmentades. La Generalitat ha autoritzat l'Ajuntament de Terrassa perquè pugui fer batudes puntuals diurnes amb armes de foc per reduir-ne la població. La batuda es portarà a terme entre dos quarts de vuit i les tres de la tarda. Anirà a càrrec de caçadors amb llicència i estarà supervisada per tècnics municipals. La seguretat de la zona es coordinarà amb la policia municipal, el cos d'agents rurals, els Mossos d'Esquadra i el Saprona. Més mort, però comentant que potser deixaran a gossos, si no sé, és allò... 330 donacions és la xifra que fins aquest dijous s'ha aconseguit a Terrassa a la Marató de Sant 2.0, una campanya que va començar el passat divendres i que finalitzarà aquest vespre. En el conjunt de Catalunya, el nombre de donacions ha superat les 5.000, tot un èxit de participació. Com a principal novetat, aquesta iniciativa ha comptat amb una àmplia difusió a través de les xarxes socials, una nova fórmula per fer publicitat entre els potencials donants i d'incentivar també les donacions. Tot i que la campanya finalitza avui, les persones interessades poden continuar amb les seves donacions. Ho poden fer al banc de sang i teixits, a l'edifici de Mútua, en un ari de 9 del matí fins a les 8 del vespre. Fins al 13 de febrer entraran al sorteig d'un sopar per a dues persones al restaurant Tapinyes Tradicional. Uh... Tot a punt per celebrar la mitja marató de Terrassa. Més de 3.500 corredors participaran en aquesta quinzena edició i a la novena cursa Sant i Centelles. L'olímpic Nacho Cáceres, guanyador de la mitja el 2011, és el gran favorit per creuar primer la línia de meta. Terrassa torna a convertir-se aquest diumenge en un gran circuit atlètic per acollir una nova edició, la quinzena, de la mitja marató, un dels esdeveniments esportius més importants de la ciutat. Més de 3.500 corredors es donaran cita per disputar tant la prova de 21 quilòmetres com la novena cursa Santi Centelles, combinant una vegada més l'atletisme d'elit amb el més popular. En l'apartat purament esportiu, tot sembla indicar que l'olímpic Nacho Cáceres, guanyador de la mitja el 2011, és el principal candidat a la victòria. El corredor català, però, haurà de vigilar de molt a prop l'agarenc Just Sociats, que l'any passat es va quedar a les portes del podi, Wotman Batami, vencedor a la mitja de Tarragona. En categoria femenina, Ina Lebedieva, guanyadora de l'any passat, és la gran favorita a repetir victòria, tot i que la basca Clàudia Beovides i Fàtima i la Ueja, també opten al triomf final. El circuit manté el traçat de l'última edició, tot i que amb petites modificacions a la sortida i a l'arribada en el mateix passeig del 22 de juliol i durant el recorregut. La prova passarà aquest any pel cementiri vell en una aposta per apropar-la a diferents barris de la ciutat. Amb l'objectiu de facilitar l'aparcament als participants que arribin des de fora de Terrassa, l'organització posa a disposició l'antic mercadal del sector Montserrat per estacionar el vehicle. Des d'allà, busos llançadora portaran els atletes fins a la sortida. Com en edicions anteriors, també es podrà venir gratuïtament en tren gràcies a l'acord entre l'organització i Renfa. I en aquesta edició de la mitja marató hi haurà un corredor força especial. Es tracta del mag mentalista Xavier Salvador, conegut com a Baxi Màgic. El terrassenc correrà la cursa amb els ulls tapats i descalç. Unir les qualitats d'un atleta, d'un mentalista i d'un fakir. Això és el que farà el mag Xavier Salvador, conegut com a Baxi Màgic, a la mitja marató de Terrassa. Pensa recórrer els 21 quilòmetres de la cursa amb els ulls tapats i descalç. És un repte que ha nascut de la seva admiració d'infantesa cap a Bebe Viquila, l'atleta tíup que va guanyar la marató dels Jocs Olímpics de Roma el 1960 i també per superar altres mags. Per què no ho puc fer? Dic, quan hi ha gent com en Toni que ho va fer amb el cotxe, va fer pocs quilòmetres sense veure, Luis Pardo va també amb la seva Harley set quilòmetres sense veure, dic, també, per què no ho faig jo si Ningú ho ha fet, dic, també però li fem l'anyadido aquest d'anar descalç. Salvador s'està preparant durant un any, memoritzant el recorregut i sortint de matinada per evitar el trànsit. Palpar el terreny i escoltar els atletes serà la manera de guiar-se pels carrers. M'ho apunto, surto amb una llibreta i ho tinc tot apuntat. Aquí hi ha la vorera aquesta, aquí està l'alcantarilla, aquí està tot, i ho tinc tot. Aquí és quan he de girar aquí aquesta baixada i és quan sé quin carrer estic, aquí puxo, ho tinc tot memoritzat, que és quan jo vaig que ho vaig veient jo tinc que seguir els passos i la respiració dels altres, que no se m'escapi algú o referència també dels que van a darrere i sempre la referència de sentir els passos i la respiració. Eh, Diguem que no porto guia, però els corredors seran els meus guies. El principal enemic de Salvador per anar descalç serà el fred i les pedres o vidres que pugui trobar-se pel camí. L'organització li ha donat un temps de dues hores i mitja per acabar la prova, però espera aconseguir-ho en menys temps. Creuar la línia de meta ja serà un èxit, però ja està pensant en el següent repte. Salvador sap que el que vol fer diumenge no ho ha fet mai ningú, però també està convençut que tothom, amb esforç i dedicació, ho pot fer. Deixem l'atletisme i parlem ara de futbol. Aquest diumenge, a partir de les 5 de la tarda, el Terrassa Futbol Club buscarà davant el Figueres sobrepassar-se de l'última derrota i reduir la distància amb la zona de play-off amb un nou triomf a l'Olímpic. El Terrassa Futbol Club buscarà aquest diumenge sobreposar-se a la derrota de la passada jornada al camp de la Pobla de Mafumet. Els de Miqui Carrillo reben la Unió Esportiva Figueres, un rival propici per sumar els tres punts i apropar-se de nou al playoff de Sens. Ara mateix, la distància que els separa de la quarta posició és de 4 punts. Els empordanesos viuen una situació convulsa. Són dotzents a la classificació, amb 25 punts, fruit dels nombrosos partits que han acabat empatant fins a 10 en total. De fet, en els últims 13 partits porten una victòria, 9 empats i 3 derrotes, unes xifres que fan impossible apropar-se als llocs de play-off, el seu gran objectiu. Això ha comportat un canvi d'entrenador. L'olotí Francesc Argol va substituir la setmana passada Xavi Ponsí. En el seu debut a casa davant la Rapitenca, el Figueres va empatar a un gol. Per aquest partit, Carrillo no acaba de buidar la infermeria. L'última víctima en caure ha estat Mario. Un titular indiscutible que en el partit de dimecres contra la selecció catalana amateur es va trencar una costella. També són baixa Montero i Josep Casasalles. Per contra, el tècnic del Terrassa recupera els sancionats Oriol Dot i Gallar, així com Isaac Maldonado, que podria reparèixer després de moltes setmanes. El partit contra el Figuera serà a les 5 de la tarda i serà dirigit per José Antonio Salas Montoro. I en hoquei sala, aquest cap de setmana, Atleti, Club Agara i Club Deportiu Terrassa inicien el campionat de Catalunya femení de sala. Els tres equips terrassens buscaran agafar el relleu del júnior, el vigent campió. El pavelló de Can Sales i el de la Gara són els escenaris de la competició. Aquest dissabte arrenca el campionat de Catalunya femení d'hoquei sala que jugarà en format de lligueta en quatre jornades. No hi ha eliminatòries de semifinals i final i qui sumi més punts s'emportarà el títol. Tres dels set equips participants són Agarencs, Atlètic, Club Agara i Club Deportiu Terrassa. Els altres quatre són el vigent campió, el júnior, el polo, el castell de fels i la gran novetat, el Matadepera 88, format per exjugadores d'hoquei. Aquest cap de setmana hi haurà doble jornada per a molts d'aquests equips. L'Atlètic debutarà contra el Castelldefels, la Gara amb el Júnior i el Club Deportiu Terrassa davant del Polo. El pavelló de Can Sales i el del Club Agara són els escenaris d'aquesta competició. Al igual que el campionat masculí, tots els equips catalans han renunciat a disputar el campionat d'Espanya, a excepció del Matadepera 88, que hi podria participar. Mentre que aquest diumenge s'inicia la competició femenina, la masculina posa el punt final amb la celebració de la fase final. Aquest dissabte, a Can Sales, es jugaran les semifinals entre l'Atlètic Club Agara i Polo Vallès. La final serà diumenge a la una de la tarda al pavelló de la Gara. Anita Bottel serà la reina de la 37a edició del Carnestoltes de Terrassa. Complirà de disbauxa a la ciutat del 27 de febrer al 5 de març. Els nous organitzadors han presentat aquest dijous el cartell i les novetats del Carnestoltes d'aquest any. El 37è Carnestoltes de Terrassa suposarà el debut de la nova entitat organitzadora, la Mascarada, arribat de la històrica Societat de l'Embut. Aquest canvi, però, forçat per un relleu generacional inevitable, no afectarà l'essència de la festa i, de fet, tindrà un to marcadament continuista. Aquest dijous al vespre, la mascarada ha representat el seu primer sopar, que ha servit per donar a conèixer el cartell. El guanyador d'aquesta edició ha estat el treball presentat per Albert Soriguera, de 29 anys, nascut a Barberà del Vallès, però amb vida a Terrassa. L'autor ha volgut traçar un dibuix senzill i planer amb un toc picant. Hi havia una sèrie de referents que m'agradaven, sobretot del Carnestoltes, que veien també els d'anys anteriors, o sigui, els referents aquests de la picants, de la picaresca, però també sense buscar aquella imatge que, que potser no és per tots els públics. No? A base de, de referents i, i diferents, a algun il·lustrador al qual em vaig agafar de idea, que jugava molt amb aquest punt de dibuixos animats, un tipus d'animació molt, eh, molt infantil, però al mateix temps o sigui, molt picant. El grup Els Planescencs 19 de Vila de Cavalls, guanyadors del concurs l'any passat, s'encarreguen de la comparsa oficial inspirada en una de les frases més cèlebres de l'últim any. Es titula Relaxing Cup of Cafè en Sushi i estarà presidida per la reina del Carnestoltes, Anita Botal. Jo seré la reina, però tindré secretaris. Uns secretaris molt ferns i, i molt guapos. I després tindré set guerrers que es calci terrassa. Eh? Més guapos encara. Jo crec que serà important. El 37 a Carnestoltes es celebrarà del 27 de febrer al 5 de març. Aquest diumenge es posa en escena la sala Crespi del Casal de Sant Pere, la tercera obra de la nova edició del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre. I ho fa amb Clau Peredós, de John Chapman i David Freeman, a càrrec de l'agrupació teatral avianesa de Vià. Clau Peredós és una divertida comèdia dels mals entesos i equívocs on ningú sembla el que realment és. Una divorciada viu en un pis elegant i resol els seus problemes econòmics gràcies a una petita indústria que té muntada. És tot un bon exemple d'on pot arribar la bona planificació i millor organització. L'obra de l'agrupació teatral avianesa d'Avià començarà a les 6 de la tarda d'aquest diumenge. El preu de la localitat és de 10 euros. A, a l'habitació? Sí, que hi ha l'habitació. No m'ha semblat que sigui l'Helena. No, ha sortit un moment. Ha anat a tirar una carta. Doncs així arribem al final. Teniu més informació al terrassadigital.cat i a través del Facebook i Twitter. Gràcies per acompanyar-nos un dia més. Que passeu un bon cap de setmana. Fins dilluns.